Hola, soc en Pol Llambies, filmmaker i pilot de dron, i en aquest vídeo t'explicaré tot el que necessites saber per volar un dron de menys de 250 grams a dia d'avui, tenint en compte els canvis que ha portat el Reial Decret UAS aprovat el mes de juny d'aquest mateix any. Per què xerraré específicament de drons que pesen menys de 250 grams? Aquest tipus de drons són perfectes per principiants, perquè són fàcils de manejar i poden dir que tenen menys restriccions legals, però normalment també venen equipats amb bones càmeres que te permetran realitzar treballs professionals. És el cas, per exemple, de tota la gamma Mini de la marca DJI, com aquest dron Mini 4 Pro, així com també d'altres drons FPV i altres marques. Tot i aquestes facilitats, igualment hi ha una sèrie de requisits que has de tenir en compte i que t'explicaré a continuació. I com que, a més, fa poc que es va aprovar el Reial Decret UAS, que inclou una sèrie de canvis i restriccions que afecten a aquest tipus de dron, és important que tinguis tota la informació actualitzada. Vinga, va, anem al gra. Aquests són els requisits principals que has de tenir en compte per volar avui un dron de menys de 250 grams. El primer requisit és registrar-te com a pilot operador. És un tràmit que es fa online si tens un certificat digital. És un registre gratuït i que es pot fer de manera molt ràpida, no és gaire complicat, com pots veure en un vídeo que trobaràs per aquí. Una vegada estiguis registrat, obtindràs un codi únic, que és el que t'identificarà tu com a pilot i que et serveix per tota la Unió Europea. Aquest identificador l'hauràs de posar a tots els teus drons, per exemple, fent servir una plaqueta com aquesta, i que a la descripció d'aquest vídeo trobaràs un enllaç amb les plaques que jo faig servir des de fa temps i que no m'han donat cap problema. El següent requisit és registrar tots els teus drons a la web del Ministeri espanyol. Aquest és un requisit nou que ha arribat amb el Reial Decret UAS del 2024 i que afecta a tots els drons que tinguin càmeres. De fet, és un requisit tan nou que a data de publicació d'aquest vídeo encara no està disponible la web, així que quan estigui disponible et deixaré l'enllaç a la descripció d'aquest vídeo. El tercer requisit és familiaritzar-te amb el manual d'usuari del fabricant. Res més. No necessites cap tipus de formació específica per poder volar un dron de menys de 250 grams. Si tens un dron de DJI, aquí pots veure com descarregar el manual d'usuari oficial del teu dron. El primer que has de fer és venir aquí a dji.com i on posa drones con càmeres. Veus que si cliques es desplegarà un menú amb tots els drons que té DJI. En aquest cas buscarem el DJI Mini 4 Pro, clicam aquí. Ara se'ns desplegarà tota la gamma de drons Mini que té DJI i en aquest cas, com buscam el DJI Mini 4, clicam aquí i, entre altres coses, aquí dalt a la dreta tenim el botó de descargues. Si clicam, se'ns obre aquesta pàgina i aquí baix trobaràs el manual d'usuari amb l'última versió. Aquí a la dreta el pots descarregar. Tot i que no sigui obligatori, jo recomanaria que treguis el títol de pilot per categoria oberta A1 a 3, o almenys que el llegeixis al temari. T'he deixat un enllaç a la descripció d'aquest vídeo. Crec que et donarà bastanta informació útil per tenir unes bases sobre normatives, sobre categories de vol, diferents tipus de dron i sobre què es pot fer i què no es pot fer amb un dron. I si treus aquest títol, que a més és gratuït, tindràs possibilitat de poder volar el teu dron en aquesta categoria i, per tant, tindràs més possibilitats. El següent requisit és l'altura màxima. Per norma general, l'altura màxima a la que pots volar el teu dron són 120 metres, excepte, evidentment, que estiguis volant en una zona amb una altura més restringida o si has hagut de demanar permisos i el que t'han autoritzat és una altura inferior. L'últim dels requisits és la distància màxima a la que pots allunyar el teu dron. I tot i que aquesta distància són 500 metres, segurament no podràs arribar-hi perquè un altre dels requisits és que has de tenir sempre el dron en línia visual. És a dir, que has de tenir sempre el dron a la vista, sense obstacles i a una distància que et permeti distingir-lo a simple vista. Això és el que es coneix com a UV-LOS. Tot i que depèn de com estigui el cel i de si tens millor o pitjor vista, la meva experiència és que amb aquest tipus de dron tan petits, aquesta distància sol rondar els 200 metres. Per acabar, un requisit només per si estàs volant dron tipus FPV és que necessitaràs un observador. És a dir, que com que tu no estaràs veient el dron directament, perquè hauràs de fer servir unes ulleres FPV per manejar el dron, necessites algú que estigui al teu costat i que estigui veient el dron directament. En resum, els requisits per volar un dron de menys de 250 grams són registrar-te com a pilot operador, registrar els teus drons, incloure el teu identificador de pilot operador als teus drons, familiaritzar-te amb el manual d'usuari del teu dron, altura màxima 120 metres i mantenir el dron sempre a la vista i, per drons FPV, tenir un observador. Molt bé, i ara que ja saps els requisits imprescindibles per volar un dron de menys de 250 grams, anem a veure una altra sèrie de coses que també és important que tinguis en compte.
ja no és obligatori contractar cap tipus d'assegurança pels drons de menys de 250 grams, independentment de si es fa servir de manera recreativa o professional. Ara bé, tot i que no sigui obligatori, crec que és recomanable tenir una assegurança de responsabilitat civil que et cobreixi en cas d'accident. Actualment tens opcions molt econòmiques com Cover Drone que cobreixen tota la teva flota de drons i que a més es poden contractar per dies específics. Una altra cosa important que has de tenir en compte i que afecta a qualsevol tipus de dron és que no pots sobrevolar concentracions de persones, com per exemple concerts, partits, manifestacions o espectacles. I què es considera una concentració de persones? La idea és que si el dron caigués i la gent que hi ha allà no es pot dispersar, això seria una concentració de persones. Dit això, sí que pots sobrevolar persones que no estiguin agrupades, però sempre és recomanable intentar evitar-les. El darrer punt que has de tenir en compte és el de la privacitat. Tot i que no sigui una qüestió exclusiva de drons, sinó que afecta qualsevol tipus de càmera, és un tema molt important i que has de tenir en compte a l'hora de treure fotos i vídeos. A les teves imatges poden aparèixer persones que estiguin al carrer o en un espai públic, sempre i quan aquestes persones no siguin l'objecte principal del teu vídeo. El que no pots gravar són persones que estiguin en espais privats, com per exemple en un jardí, al terrat o al balcó de casa seva. I ara que ja coneixes tots els requisits, t'explicaré com saber on volar el teu dron perquè tinguis la tranquil·litat de saber que estàs volant de manera legal i que no tinguis cap problema. És important recordar-te que xerraré exclusivament de vols en categoria oberta, tant en zones urbanes com fora de ciutat, ja que aquesta categoria és la menys restrictiva perquè es considera que comporta menys risc. La categoria específica, per altra banda, està més pensada per vols professionals i com que comporta menys risc, també implica més permisos i més restriccions. Així que de moment la deixarem de banda i ens centrarem en categoria oberta. En el cas de que vulguis volar en zona urbana, t'ho indicarà el mapa que ara veurem, a més de requisits que ja hem parlat, hauràs de tenir en compte dues coses. La primera és que hauràs de comunicar-ho al Ministeri d'Interior almenys en 5 dies d'antelació. I encara que no ho indiqui el mapa que ara veurem, en el cas de volar a Catalunya ho hauràs de comunicar també a Mossos d'Esquadra i si voles al País Basc també a l'Ertzaintza. Et deixaré aquí un vídeo on t'explic pas a pas com fer aquestes comunicacions. El següent punt és que no pots sobrevolar edificis. Aquesta és una limitació nova que incorpora el Reial Decret UAS aprovat aquest any i que ens està complicant molt les gravacions en zones urbanes. Bé, per saber on pots volar i quins requisits implica, has d'entrar a la pàgina web de drones.enaire.es i aquí trobaràs tota la informació i, a més, de manera actualitzada. Hi ha altres pàgines web i altres aplicacions que et donen també aquest tipus d'informació, però tingues en compte que aquesta pàgina web és l'única informació oficial sobre quines zones pots volar i quines no. I, a més, va presentant actualitzacions i canvis perquè tingues en compte que hi ha NOTAMs i algunes restriccions que són temporals i que no apareixen sempre i que les trobaràs només de manera actualitzada en aquesta pàgina web. Així que una vegada entres a drones.enaire.es et surt aquesta finestra que et dona una sèrie d'informació de l'última versió. En aquest cas veus que ja especifica que ja està actualitzat en les zones geogràfiques que estan en el Reial Decret del 2024, del que ja t'he parlat, i li poden donar a acceptar. I una vegada estàs aquí, poden veure tot el mapa i totes les zones amb restriccions, quines no en tenen. Veus que, evidentment, el que són grans ciutats, que tenen aeroports més grans, tenen moltes més restriccions. Has d'esperar una mica que se vagi actualitzant, però ara veuràs que aquí, per exemple, Madrid té moltes més zones. Aquí tota aquesta part d'Extremadura també. Aquí veus, totes aquestes grogues són temporals, però veus que també hi ha moltes restriccions. Aquí, cap a Barcelona, també tens un CTR de l'aeroport molt gran. Però, tot i això, ara veurem que encara hi ha esperança i que encara hi ha algun lloc on podràs volar. Evidentment, el més fàcil sempre serà volar en una d'aquestes zones on no hi ha restriccions. Per exemple, si ara tu cliques en un punt qualsevol d'aquí, veus que a l'esquerra no t'apareix cap tipus de restricció ni cap aeròdrom, com sí que ens passarà, per exemple, si volam. Si clicam aquí, veus que estem en una zona urbana i aquí ja ens diu zona geogràfica i necessites comunicar prèviament al Ministeri d'Interior. Com ja t'he dit abans, les comunicacions del Ministeri d'Interior es fan quan hem de volar en zones urbanes i s'han de fer amb un mínim de 5 dies d'antelació. Si, per exemple, cliquéssim aquí, que hi havia una zona verda, crec que hi haurà una zona natural, veig que no. No, aquí no. Veus? Totes aquestes zones que estan en gris,
podries volar sense cap tipus de problema, tenint en compte els requisits i les restriccions que he dit anteriorment. Aquí, com veus, hi ha zones geogràfiques de protecció mediambiental que s'hauria de demanar permís directament, en aquest cas, en el MITECO. Algunes són d'especial protecció d'aus i, per tant, aquí, per poder volar, hauries de demanar permís. Veus que si estem en una zona on s'ha de demanar permís, aquí a l'esquerra t'apareix una llista amb les persones amb qui hauries de contactar per coordinar aquest vol. Si ja ho anem complicant una miqueta més, veus aquests petits cercles que hi ha per aquí, a Cervera, aquest de per aquí. Si clicam, veus que tenen dues zones, una vermella, que és la que està més a prop del punt central i que, per tant, és la que està més a prop de la pista. En aquest cas, no sé si és un heliport o un camp d'aviació, però si clicam a damunt, veus que en aquesta zona vermella ens diu camp d'aviació de Mollerussa i hauríem de coordinar-nos amb aquest aeròdrom per poder volar aquí. Aquí tenim el contacte i, si volem més informació, podem clicar aquest link i ens portarà a l'AIP. L'AIP hi ha la llista de tots els aeròdroms i la informació de contacte. Normalment ja surt aquí directament. En aquest cas, però, veus que si estéssim a la línia groga, també estarem dins el camp d'aviació de Mollerussa, però aquí ja ens diu que sí que podem volar, però sempre i quan no superem els 45 metres d'altitud. Per tant, si estéssim aquí, a Torregrossa, per exemple, aquí podríem volar. Si estéssim a dins Torregrossa mateix, podríem volar fins a 45 metres sense haver-nos de coordinar amb aquest camp d'aviació, però hauríem de comunicar-lo al Ministeri amb 5 dies naturals d'antelació. Com et deia abans, també en aquest cas, encara que no ho indiqui, s'hauria de comunicar també a Mossos d'Esquadra. I, evidentment, també tenir en compte que estem en una zona urbana i no podríem sobrevolar edificis. Per exemple, anem a posar un altre exemple, tenim alguna cosa una mica més complicada, podríem anar cap aquí, cap a Girona, i tenim l'aeroport de Girona. Per exemple, si estàvem en aquesta zona d'aquí, ens diu que estem dins el CTR de l'aeroport de Girona. El CTR és la zona d'aproximació, és a dir, tot aquest cercle d'aquí en groc, que està marcat, veus que si et poses aquí te'l marca, te'l destaca més. Si estàs en aquesta zona, estàs dins el CTR, que és la zona d'aproximació en aquest aeroport que està en aquest punt central. D'acord? Llavors ens diu que si no superam els 60 metres d'altitud, dins aquesta zona no hauríem de coordinar-nos amb l'aeroport de Girona. Però aquí baix també tenim una zona geogràfica de protecció mediambiental, que és aquesta marcada en blau, veus que ara no es ressalta, però és aquesta zona d'aquí, tot això. Llavors, si estan volant aquí dins, ens hauríem de coordinar amb el MITECO. Per tant, tot i que tenim una facilitat de poder volar, si no superam els 60 metres, ens hauríem de coordinar amb el MITECO, que no sempre és senzill. Si, en canvi, en lloc d'estar aquí, volguéssim volar en aquesta zona d'aquí, veus que tindríem fins a 60 metres CTR Girona, podríem volar, i ja està. No estem en una zona urbana, per tant hauríem de comunicar al Ministeri i podríem volar. Si ens acostam a lo que és la pista, veus que aquí s'ha vist aquesta ombra, que és la pista de l'aeroport de Girona, la cosa s'anirà complicant. En aquesta zona groga, segueix dient, estem a l'ATZ, que és la zona encara més a prop de la pista, també ens diu que poden volar fins a 60 metres, també estem dins el CTR, evidentment, perquè això és la CTR i això és l'ATZ, però aquí sí que ja ens diu, com que estàs a dins aquesta zona, que és aquest requadre d'aquí, que ara està ressaltant, l'altura, en lloc de ser 60, com ens deia fins abans, està limitada a 45 metres. Si no superam aquests 45 metres sobre el nivell de terra, no ens hem de coordinar amb l'aeroport. Veus que si et diu que estàs per sobre, ja t'hauries de coordinar directament amb el gestor d'aquest aeroport, que en aquest cas segurament seria Enaire. I ja està, seguim sense estar a zona urbana i, per tant, podríem volar sempre i quan no superem aquests 45 metres d'altura. Si ja ens acostam més al centre de la pista, veus que aquí ens segueix dient que estem a dins de l'ATZ, 60 metres, i aquí sí que ja ens diu, com que estem a dins aquesta zona, no està permès el vol de drons excepte coordinació amb aeròdrom. No hi ha possibilitat, quan estem a dins aquest requadre més petit, el que està de color vermell, aquí sí que en qualsevol cas ens hauríem de coordinar amb l'aeroport de Girona.
Pot haver-hi casos combinats, com per exemple si intentem volar en aquesta zona d'aquí, que com veus, per exemple a Salt, estarien coincidint a dins el CTR i l'ATZ de l'aeroport de Girona i també a dins aquest heliport o aeroport, ara ens ho dirà, clicam aquí per exemple, i veus que tenim la restricció del CTR de Girona, que són 60, després tenim la de l'ATZ, que són 45, per tant, si no superam 45, en principi sí que podem, i després tenim aquí, aquest cercle és de l'hospital, que ens diu per sota de 90 metres. Llavors, en aquest cas, evidentment, encara que tot i que aquí podríem volar a 90 metres, la restricció més gran que tenim és la de 45 i que sempre és la que prevaldrà. Per tant, en aquest cas, si no superam els 45 metres, no caldria coordinar-nos ni amb l'hospital, perquè estan per sota d'aquests 90, ni amb l'aeroport de Girona, perquè estaríem respectant aquesta altura màxima que ens diuen. Llavors, a part, com que estem a dins una zona urbana, hauríem de comunicar al Ministeri d'Interior amb 5 dies naturals i també comunicar-ho a Mossos d'Esquadra. Un altre cas, per exemple, si estéssim aquí, que ja no estem dins l'ATZ de Girona, tindríem aquests 60 metres d'altura que ens dona el CTR de Girona i els 90 que ens dona l'hospital. Però, com que aquesta és més restrictiva, doncs ens hauríem de quedar i podríem volar fins a 60 metres. Sé que és una mica complicat, però a vegades és així de complex i hi ha circumstàncies que es compliquen a mesura que ens anem acostant a ciutats més i més grans. Tot i això, com et deia, encara hi ha esperança, més enllà de poder volar en tota aquesta àrea gris, inclús a dins Barcelona, que ja veus que és un mar de punts i colors grocs i cercles i hospitals, encara hi ha algunes zones que podries volar sempre i quan mantinguis aquestes restriccions d'altura. Per exemple, podríem anar per aquí i tenim tota una sèrie d'indicacions. Per una banda tenim el CTR de Barcelona, vaig a fer zoom out perquè vegis tot el que és el CTR de Barcelona, que és aquest cercle gran d'aquí. Llavors ens diu que fins a 60 metres podríem volar sense problema. A l'hospital de Tecnon ens diu 90. Aquí, com que estem dins l'ATZ de l'aeroport de Barcelona, tindríem una restricció de 45. Per tant, de moment, la que preval és la de 45. I llavors estem també en zona urbana i, per tant, hauríem de comunicar al Ministeri d'Interior i a Mossos. Per tant, tot i que estem aquí dins del meollo de Barcelona, encara hi ha possibilitat de volar fins a 45 metres des del nivell de terra. Una altra cosa important que has de tenir en compte és que quan tu marques un punt en aquest mapa només t'està dient les coordinacions que tu has de fer en aquell punt exacte, però, evidentment, quan tu estiguis volant un dron no te mantindràs allà, no mantindràs el dron quiet en aquell punt. Lo interessant és saber quines coordinacions has de fer en un radi que et permeti tenir el dron a la vista, que serien uns 200 metres, com ja hem comentat. Per tant, per poder fer això, si anem a veure un exemple, crec que aquest és aquell camp d'aviació que hem vist abans, de Mollerussa. Si tu volguessis saber si voles aquí i mantens el dron en un radi de 200 metres, si entraràs o no dins aquest camp d'aviació, el que has de fer és venir aquí a l'esquerra, en aquell llapis, i en aquest altre llapis marcaràs aquí el radi que vols, en aquest cas 200 metres, hem dit, i en aquest pin el posaràs en el punt. Per exemple, podríem posar-lo aquí. I si li dones a dibujar, veus que et marca un radi i, com veus, en aquest cas sí que ens entraria dins de la zona del camp d'aviació i hauríem de mantenir, almenys a dins aquest tros, els 45 metres de restricció que tenim. Una vegada estàs al terreny, és molt difícil saber aquesta línia exactament on està. Per tant, seria important que te n'asseguris i que revisis bé tot el que són mapes. Per tant, és important que abans de marxar t'asseguris d'on estaràs volant i aquest radi que implica, perquè si no hauries de mantenir en tota aquesta àrea 45 metres d'altura màxima per assegurar-te que no entres dins el radi del camp d'aviació. Una altra cosa important a tenir en compte és que hi ha algunes restriccions que són temporals. Evidentment, aquests camps d'aviació són permanents, però podríem tenir alguna restricció temporal, com és aquestes que tenim ara mateix a Barcelona per la Copa Amèrica, que només afecten durant un temps. Veus? La tenim aquí baix. Són aquest tipus de restriccions que quan et poses aquí sobre et marca en el mapa una línia discontínua, blau i groc, com veus, i ens diu que des de dia 31 de juliol fins dia 15 de setembre hi ha aquesta restricció durant aquest horari, des de les 10 fins a les 10, o sigui, les 10 d'aquest dia fins a les 10 d'aquest dia. Llavors ens diu que són
que si ens volen coordinar per poder volar hauries de coordinar-te amb aquest número de telèfon. Si anem aquí, veus que hi ha un altre tipus de restricció temporal, que en aquest cas està gestionada per Mossos d'Esquadra des del dia 16 d'agost fins dia 30 d'octubre. Aquesta segur que és de Copa Amèrica, l'anterior ara mateix no estic segur, però veus que la gestiona Mossos i si volguessis volar has d'enviar un formulari a Mossos, explicar què faràs i ells decidiran si autoritzen o no aquest vol. Si dic això no és tant perquè tinguis en compte aquestes restriccions, sinó perquè tinguis en compte que una vegada tu entres en aquest mapa, aquest tipus d'informació va canviant. Evidentment, aquests heliports, camps d'aviació són fixes, sempre estaran aquí, Barcelona, Girona, sempre estarà, però hi ha restriccions, com per exemple aquestes que tens aquí, que són temporals, de dia 5 d'agost fins a 30 d'agost. Per tant, si tu tens previst volar en aquesta zona, és important que el mateix dia que vagis a volar entris aquí i t'asseguris que no hi ha cap restricció temporal. Molt bé, i ara ja coneixes tots els requisits per volar el teu dron de menys de 250 grams. Així que si tens qualsevol dubte, deixa'm un comentari aquí baix i estaré encantat d'ajudar-te. I si t'ha agradat el vídeo, fes-li like i aquí podràs subscriure't per no perdre't els propers vídeos. Adeu!